he disfrutat moltíssim en Maragall i he reconegut una incultura profunda que, que arrosseguem eh, havent oblidat aquesta llegenda que està profundament... És que a més, parteix d'una cosa real, que és que l'abadessa Emma, el 900 i pico, va fer que Sant Joan de les Abadesses fos la bomba, vull dir, va, que fos molt ric, tota la gent l'estimava molt. Anys després apareix un tal Bernat Tallaferro, que es vol quedar amb la terra de Sant Joan de les Abadesses. I escriu al papa i li diu que les monges de Sant Joan de les Abadesses és, allò és un prostíbul i fan túnels per on entra gent com el Comte Arnau, d'aquí ve la llegenda, i se les tiren a totes. El papa suprimeix la comunitat de monges i des de llavors, ara ja són sempre, bueno, sempre han estat ja homes. Clar, això ha passat i és la part de la nostra història i ho hem perdut perquè ens ho han prohibit. Bé, bueno, doncs des d'aquí reivindico que ho recuperem, que les generacions futures no, no tinguin la mancança que jo tenia, i per això és important també que vinguin els dijous a escoles, em sembla magnífic, i per la més un plaer treballar en aquesta producció. I la de l'Aisa fa el, el camí invers al Compte Arnau, ella passa del cel a la terra, que està bé que això li passi a una dona, ja veureu per què.